Aquest tram del torrent de Serracó enguany s'ha fet net de vegetació i fems. Desemboca el port d'Andratx i la seva neteja ha evitat que provocés inundacions. La Conselleria de Medi Ambient ha condicionat enguany gairebé 100 quilòmetres de torrents a pràcticament tots els municipis de les illes. Tot i això, hi ha punts on, malgrat la feina, és molt difícil evitar inundacions. És el cas del Pla de Sant Jordi i Puigpunyent. Hi ha casos en què és complicat trobar un punt d'equilibri entre el que és la protecció d'un entorn i la seguretat que implica tenir un torrent ben canalitzat i que funcioni. D'altres casos, que són els que nosaltres ens preocupen més, són els de zones molt habitades. El major volum d'inversió s'ha fet per la millora del torrent de Conilles a Manacor i la canalització del torrent de Sassiqui a Palma. El conseller de Medi Ambient, Miquel Àngel Grimalt, ha reclamat a l'Estat la signatura d'un conveni per fer arribar els 15 milions d'euros compromesos per neteja de torrents. Amb aquesta inversió es podria abordar la millora dels torrents dels voltants de Palma. Les prioritats, i aquí era on n'havíem parlat amb el Ministeri, on aquest finançament del Ministeri era important, és fer actuacions a determinats torrents de l'àrea de Palma. Ara la Conselleria està pendent d'iniciar les obres per la millora del tram final del torrent de Sassiqui a Palma.